la vacuna de la grip és efectiva. L'efectivitat de la vacuna més gran, evidentment, quan el nostre sistema immunitari està sa i quan és més jove, en persones joves està demostrada una efectivitat més alta, però en persones grans la seva efectivitat no només per prevenir la malaltia, sinó també per evitar-ne les complicacions de la grip.